Sempre dic que ser cuidador no és quelcom que triïs. Més aviat és un paper en el que et trobes. No ets conscient d'en quin moment va ser. Senzillament, el teu familiar va començar a necessitar-te més i amb més intensitat. I quan te n'adones, ocupa una gran part del teu temps. Penso que perquè sovint és més un procés, esdevenir família cuidadora no és quelcom planificat. Però aquí estàs, gestionant les visites mèdiques, coordinant amb la farmàcia, fent malabars amb les compres, amb la neteja, amb la teva pròpia vida. I clar, aquesta última és la que més es ressent. Comences amb petites concessions. Ja faré això meu després. I acabes fent que el teu familiar sigui el gran centre de la teva vida. No et dol, ni és un gran sacrifici, però tu i jo sabem que no és sa ni bo ni per tu ni per l'altre. A vegades tens la sensació que els altres no ho faran bé, que després quan tornis ho trobaràs tot del revés i que això et portarà més feina. Així que millor ja ho fas tu. A vegades és perquè no vols sentir els altres, que venen de visita uns minuts, però tenen totes les respostes a el que li passa al familiar i a com ho hauries de fer. A vegades estàs tan embolicat amb el dia a dia que ni tan se vols te n'adones que et cal ajuda. Cuidar no vol dir que t'hagis d'oblidar de tu. Això és una cursa de fons i cal reservar forces pel següent pas, i pel següent, i pel següent. Troba temps per tu. Saps que ho has de fer. Surt a caminar, queda amb amigues, gaudeix dels petits plaers de la vida. D'aquesta manera és com aconsegueixes tenir forces i tornes a la cura ple d'energia positiva. Busca un temps per tu cada setmana. No tinguis càrrec de consciència. No passa res perquè l'altre estigui sol o amb un altre familiar o amb un cangur durant una estona. No et carreguis amb totes les responsabilitats. Reparteix-les. Pensa què poden fer els altres i demana'ls-ho. Si creus que ho faran malament, dona'ls instruccions ben precises. Segur que algú pot passar per la farmàcia, o pot portar la part més gran de la compra, o el que cal recollir de la botigueta del barri. Fes-los partícips del dia a dia. Que truquin al teu familiar, però que el familiar també els truqui. Ara amb les videoconferències tot és molt més fàcil. Busca grups de suport. No estàs sol. Hi ha més persones en la mateixa situació. I compartir aquestes experiències és molt saludable. Altres han passat pel mateix i et poden donar consell. O tu ja ho has viscut i pots aconsellar-nos. En tot cas, sortiràs enfortida d'aquesta experiència. No deixis que el desànim et guanyi. És possible que el nostre familiar cada cop vagi a pitjor i és possible que la tristor i la soledat et facin mal. Centra't en les petites coses, que a la llarga són les importants. El seu somriure quan alguna cosa l'agrada, les vostres mans agafades amb força o totes aquelles experiències que heu viscut plegats. Cuidar és un acte d'amor. Cal estimar per poder cuidar. Però també és esgotador. Sovint sembla que res del que fas és suficient, però has de recordar contra què estàs lluitant. Lluites contra la dependència, contra la malaltia, contra un envelliment no saludable i, en tot cas, com el Quixot, mai guanyaràs aquests molins. Necessites algú al teu costat que et recordi que són molins, que t'ajudi a tornar a la realitat, al moment, i et permeti veure-ho tot en perspectiva. Tens més força dintre teu del que et penses. Pots fer-ho. Intenta-ho.